avui us vull parlar de les lectures d'aquest mes de novembre. Després de l'octubre que vaig passar, en què la iniciativa del octubre victorià no em va sortir gaire bé, només vaig poder llegir un llibre perquè em vaig atabalar, aquest mes de novembre he intentat tirar de la llista de pendents que tenia en el Goodreads i dintre d'aquesta llista dels que feia més temps que estaven en el meu Goodreads. A més, he intentat no comprar cap llibre aquest mes, per la qual cosa els he buscat tots a la biblioteca del meu barri, on n'he trobat 3 dels 4. El quart llibre del que us parlaré és un audiollibre que sí que vaig comprar. Us els ensenyo sense cap ordre concret, i el primer del que us vull parlar és El joc seriós, de Hallmark Soderberg. És un llibre que m'ha agradat molt. Ens porta a l'Estocolm de finals del segle XIX i principis del XX, i ens explica la història de l'Arvid i la Lídia. L'Arvid és un jove que arriba a la capital amb ànsies de trobar una feina que li porti molt d'èxit, i la Lídia és una jove que és filla d'un pintor molt reconegut a Estocolm. Ells s'enamoraran i aquesta relació arribarà a un punt en el que no la podran mantenir i cadascú tirarà per la seva banda. I El joc seriós és la història de com mantenen d'alguna manera aquesta relació al llarg dels anys. És una novel·la que és una obra molt reconeguda a Suècia, és un clàssic suec, que sembla que fora de les fronteres sueques doncs no ha tingut gaire anomenada. A mi m'ha agradat molt per diverses coses. Primera, és una novel·la de personatges on no són bons ni dolents al 100%. És molt realista. També com a lector assisteixes al procés que segueixen tant l'Àrbit com la Lídia per prendre les seves decisions i com se'n penedeixen d'algunes de les que prenen. I trobo que aquest recorregut dins de la ment dels personatges és molt interessant com a lector, no? Perquè veus com creixen, veus com evolucionen i com aprenen, i això m'ha agradat molt. I també m'ha agradat molt el fet de que Estocolm és un personatge més. La vida social d'Estocolm és un personatge més. L'Àrbit acaba treballant en un diari i veure com es mouen les notícies, no només a nivell del país, sinó a nivell mundial en aquella època, és molt interessant. Jo la recomano molt si us agraden les lectures tranquil·les o us agrada la literatura del segle XIX. Aquesta pot ser una molt bona opció. I a més està molt ben escrita. L'únic pro que li puc trobar, i no és un pro com a tal, fa moltes referències a personatges de la vida social sueca de l'època que a mi se m'escapen. No t'impedeix en cap moment a seguir la història, així que jo crec que serà un dels meus preferits de l'any, El joc seriós. L'altre que us porto avui és una novel·la molt curteta que es diu La casa y el cerebro, de Edward Bulwer Lytton. És una història de fantasmes, és una història molt curteta, és més un relat que una història. El narrador ens explica com decideix passar una nit en una casa encantada de Londres amb el seu criat i el seu gos. I durant aquesta nit que passa en aquesta casa és testimoni de fets paranormals i també descobreix unes cartes que li explicaran què va passar en aquesta casa i qui pot ser el causant de tota aquesta situació paranormal. No m'agrada passar por en general. Aquesta novel·la l'he trobat interessant i divertida. Divertida en el sentit de que m'ha entretingut, no de que t'ho passis bé llegint-la. Perquè sí que és cert que en algun moment, doncs, escolta, m'ha fet coseta. No por, però sí que cor. Aquesta ha estat tan apartada de les meves pors, no? Jo actualment, doncs, si tinc unes pors, passen més per un tema de pèrdua, de malaltia,
no de fantasma. Em fa molt que estaven a la meva llista de pendents, sempre li han passat per davant altres històries. Al final sí que em cridava l'atenció, una història de fantasmes. Però està molt bé, està molt bé. I Lovecraft va dir que era la millor història de fantasmes que s'havia escrit. També us la recomano. No és la millor lectura que he fet mai, però avui us porto la que crec que entrarà a dins de la meva llista de preferits en general i que també arrossega amb ella a l'autora, que ja m'agradava, però que amb aquesta novel·la m'ha descobert que és molt versàtil. Us estic parlant de la Margaret Atwood i l'assassí cec. L'assassí cec ens explica la història de dues germanes, les germanes Chase, Iris i Laura. És l'Iris és narradora de la història, ara que ja és una dona gran, i des d'aquesta bellesa ens explica tots els seus records amb la Laura, tota la seva vida juntes. La Laura, en un moment donat, quan era molt jove, mora en un accident de cotxe. I és l'autora d'un llibre molt reconegut que es diu L'assassí cec. En aquest llibre, a part de la història de la Iris i la Laura, durant els anys 40, crec, si no estic mal fixada, també ens va oferint retalls d'aquest llibre de ciència-ficció que és L'assassí cec. És una novel·la, són 600 i escaig pàgines, o sigui, no és una lectura lleugera, però sí que es fa molt, molt rap. M'ha agradat molt tots els personatges que hi he trobat, m'ha semblat que estan molt ben construïts. La història va fent salts entre la vida de la Laura i l'Iris en els anys 40, com us deia, i aquests retalls de la novel·la L'assassí cec. I són dues històries tan diferents, de gèneres tan oposats, que m'ha agradat moltíssim perquè m'ha semblat que estava llegint dos llibres per separat, tot i que L'assassí cec té una importància molt i molt i molt gran a dintre de la història de l'Iris i la Laura. Jo havia llegit a la Margaret Atwood només El conte de la serventa i Els testaments, dues novel·les que em van agradar molt. Aquesta és una altra cosa i per això m'agrada, perquè mai hagués dit que Margaret Atwood, si hagués llegit les novel·les a cegues, mai t'hagués dit que fossin de la mateixa autora, i crec que això és un mèrit dels autors, no? El saber estar tant en un context distòpic com és El conte de la serventa i Els testaments, com és això, que és totalment costumbrista en el sentit de que pots veure la vida d'una família benestant en els anys 40 del segle passat. M'ha agradat molt, és molt addictiva, submergeixes molt en la vida de la ciutat. L'estic païnt, però crec que passarà a la meva llista de preferits perquè m'ha agradat molt. Segur que és la meva lectura preferida d'aquest mes, amb diferència. Estic intentant a poc a introduir els audiollibres en les estones de la meva vida en les que no puc llegir, però l'activitat que estic fent em permet estar concentrada en una altra cosa. El mes passat vaig llegir una novel·la de Stephen King, vaig escoltar una novel·la de Stephen King, El visitante, i aquest mes he triat Reina Roja de Juan López Jurado. López o Gómez. A veure, com a experiència d'escoltar un thriller, no tinc res a dir. El thriller no us puc dir que no sigui addictiu. És un llibre que comença ja exposant moltes incògnites que tu vols avançar per solucionar i per saber què està passant. Reina Roja és el primer tom d'una trilogia protagonitzada per l'Antonia Scott, que és una persona amb unes habilitats molt especials. No us puc explicar gaire perquè si no us el destripo. Al final, el resum molt resumit és que aquesta dona, l'Antonia Scott, col·laborarà en la resolució d'un parell de crims en la novel·la. Jo m'ho he passat bé escoltant el llibre. L'únic que li he trobat és que en l'estil que té l'autor, a mi m'ha arribat a cansar. Per
ell fa servir moltes frases, són sarcàstiques, intel·ligents, però és un humor que al final aplica a tots els personatges per igual. I li fa com una capa d'uniformitat a tots els personatges que a mi m'ha arribat a cansar. També m'he cansat de les no constants, perquè tampoc són tantes, moltes referències a frases de les cançons d'en Sabina, que al final a mi m'han semblat una mica forçades i posades com en calçador. Jo sóc lectora de novel·la negra, m'agrada molt la novel·la negra, però sí que és cert, com en tot, que dins del gènere de la novel·la negra, doncs, hi han diferents tipus. Jo potser no sóc d'aquests thrillers tan trepidants. Sí que és veritat que en moments determinats, doncs, quan estic baixa de ganes de llegir, aquestes històries m'aixequen una mica. El thriller com a tal compleix la seva missió. T'entreté, et manté pendent, vols avançar i ets capaç de passar per alt a temes d'estil que potser en un altre tipus de novel·la et grinyolarien més. Jo no crec que segueixin la trilogia perquè no m'ha interessat prou, no m'han motivat prou els personatges i no m'he quedat amb ganes de més. Com a experiència d'audiollibre ha estat bé, no em queixo, però, bueno, és la quarta lectura que he fet aquest mes. Això és tot el que us havia d'explicar avui. Digueu-me, sisplau, si coneixeu algun dels llibres i si l'heu llegit o us ha agradat. I us espero en el proper vídeo. Adeu!